només preparem per ser community management, sinó que també el que estem fent és estem donant una formació que dius, bueno, al final es tracta de comunicació de màrqueting digital, no? Doncs ajudar-los a cobrir d'altres tasques. I estan entrant a donar servei a empreses amb altres aspectes, no només exclusivament de community manager. El problema és que moltes vegades les coses es fan malament i al fer-se malament no estan obtenint els resultats que realment es busquen. Amb la qual cosa, per això és interessant el tema de la formació. És a dir, la persona que realment està portant aquests perfils o està portant aquestes eines ha de conèixer una mica el que està fent. Cada vegada més hi ha més empreses que estan entrant en la carrera de la relació digital a internet. Necessiten persones que, a part de tenir aquesta formació professional i tècnica, també necessiten temps per poder dedicar diguem-ne, aquesta relació amb els usuaris. Llavors, bé, estem també en un moment on totes les plantilles estan molt i molt ajustades amb les tasques que desenvolupa l'organització o l'empresa, i si tenen ganes o necessiten dedicar temps a la gestió de comunitats, necessiten algú més que dediqui aquest temps a atendre tant els interessos de l'organització cap als usuaris com les demandes dels usuaris cap a l'organització. Llavors això ho ha de fer algú. I aquesta gent jo crec que molts d'ells tenen el perfil molt adequat per dedicar-se a aquesta tasca. De moment són perfils que han patit molt. I com que han patit molt, té dues reaccions. Una és que t'has de preparar. Hi ha aparegut oferta formativa, que l'oferta formativa hauria d'incidir més, sobretot, en entendre la complexitat de les organitzacions i aquestes coses. Però la majoria d'empreses que han cregut que contractant un community manager resolien la seva problemàtica digital han fet un error greu, perquè tota l'organització té que agafar tonalitat digital, tota. Llavors, quan una organització agafa i diu no, d'aquest tema ja se'n cuida aquell, està fent l'estrus, està amagant el cap i intentant resoldre-ho. I el que et deia, i aquest professional, que és un bon professional, que està qualificat, etc., té un pollo perquè té que reportar 7 objectius diferents, a 4 caps diferents, en lluites de poder entre ells, i té una situació una miqueta, a vegades, sovint incòmoda.